Hola, soc Elisabet Naranjo Salom, farmacèutica de professió i escriptora. Ja tinc publicades 3 novel·les. A més, formem part de l'organització SOS 4x4 que hem participat amb l'ajuda de València. Estant en aquesta escola jo ja volia ser farmacèutica, o sigui, el meu és vocacional i aquí em van ajudar a créixer. I a nivell d'escriptora sempre vaig tenir molt bons professors en llengües. La persona que soc avui en dia, doncs, la base és Escola Badruna. Per què? Doncs perquè hi ha uns pilars d'educació, hi ha uns pilars de responsabilitat, d'uns valors que això m'han portat a ser com soc i on estic.